La indústria del consumisme té un fort impacte en el medi ambient i campanyes com la del Black Friday, que se celebra avui, contribueixen a agreujar-lo. Per això, en dies com aquest, és responsabilitat de tots comprar amb sentit. En principi pot ser una oportunitat per trobar aquell producte que necessitem a un preu més econòmic, però cal actuar amb racionalitat i no tornar-se boig durant aquesta festa consumista. Completament comercial, però de vegades hi caic, també, sí. Com tothom, si t'ofereixen coses, caus a comprar més del compte del que necessites. Sí, sortiré demà, una estoneta. Tampoc em torno boja, eh? Vaig una mica sobre la marxa. Si em convé, m'ho agafo, i si no, no. Perquè hi ha coses que semblen de molt descompte i en realitat no estan descompte. És important saber el preu que tenia abans l'article, prenent com a referència el mes anterior, per comprovar si realment s'hi ha fet una rebaixa. Està comprovat que hi ha establiments que pugen els preus els dies previs per poder aplicar després els suposats descomptes. Així ho corrobora l'Organització de Consumidors i Usuaris. Analitzant el que va passar l'any passat, només un 35% dels preus van ser més barats que un mes enrere i, de fet, un 25% van ser més cars. Per això, conclou que, segons els resultats, comprar durant el Black Friday no és la millor estratègia per aconseguir el millor preu.